thriller rural, un terreny que ja havies trepitjat. En aquest cas, explica'ns què és el que te't va treure d'un projecte d'aquest, País Valencià, silencis, mirades... Què té d'especial aquest projecte? Aquest projecte té moltes coses d'especial. Bueno, la història també que, diguem, el món rural i el thriller rural, aquí d'alguna manera el món no parla del món... O sigui, el món rural és un paisatge, però en el fons és una pel·li una mica simbòlica que parla de la societat d'avui en dia, d'una societat construïda sobre la llavor del feixisme, del masclisme, de la testosterona, i és una terra amarga, crua, una terra negra, de fet, com diu la pel·lícula, no? On la innocència, la bondat, la tendresa no són benvinguts, diguem-ne, no? I és una mica una metàfora o un retrat del que estem vivint o del que sembla que ens tocarà viure els propers anys. Això és una cosa molt interessant. Quan vaig llegir el guió em vaig trobar que era una pel·li que era mística i política a la vegada, i em va agradar. I després l'Alberto, que al final, quan tens la sort com jo tinc de treballar amb directores i directors diferents, el que busques és una mirada, un punt de vista, i l'Alberto està clar que té una mirada diferent, té una posta en escena, està obsessionat amb la sobrietat, no vol que actuem, és un tio fascinat per les cares i les veus, una cara dient un text ja n'hi ha prou, no cal ni que actuï, i aquesta idea a mi m'interessa que tot el que sigui aprofundir en la idea de no actuar, de no construir els personatges des del fora, de manera superficial, sinó de buscar una cosa interior, una energia, fins i tot un poder, no? El meu personatge té una mena de superpoder, no? De bondat, curiós, una mena d'àngel, bueno, no sé, hi havia moltes coses que el feien particular, diferent, i és tot el que m'agrada. Tens molt poc diàleg i tens moltes més mirades i sensacions Sí. que no pas text i càrrega narrativa, no? Això t'agrada més que quan passa el contrari? Sí, a mi m'agrada. De fet, el meu somni és fer un dia una pel·lícula sense paraules. No en pantomima, sinó... A mi m'interessa molt el que... Evidentment, no? Tot existeix i no hi ha fórmules en aquest sentit, no? Però a mi el silenci m'interessa. O sigui, actuar, què és el que travessa els personatges quan no parlen, quan estan observant, quan estan vivint, quan estan rebent, quan estan menjant, quan estan fent accions o quan estan contemplant un arbre o el cel. Sí, això m'interessa. M'interessa l'actuació, però no justament, no tancada en el marc només del diàleg, de les paraules que es diuen, sinó del que no es diu i del que se sent, no? Bueno, és una... Sí, a mi em mola. Al llarg de la teva carrera has treballat amb molts directors i moltes directores, tant d'aquí com de fora. La mirada que es té aquí és la mateixa mirada que es té, per exemple, a fora, com amb directors com Woody Allen o Stephen Frears, o tenim una mirada diferent per ser ibèrics? Sí, segur. Sí, al final jo penso que les mirades, bueno, no sé com dir-ho, també té... Les mirades jo penso que també té alguna a veure amb la passió, amb l'obsessió per explicar el món segons el teu punt de vista, amb tenir la passió no per adaptar-te a un mercat o adaptar-te a una demanda, sinó intentar buscar què és el que el teu cor et demana, no? I en aquest sentit, quan busques el que el teu cor et demana, suposo que no és el mateix que hagis nascut a la Costa Daurada, que hagis nascut a Miami, que hagis nascut a Xile o Tailàndia. Vull dir que, al final, la cultura que tenim, com ens hem construït i les arrels que tenim, bueno, fan de nosaltres el que som. Per tant, quan la mirada és de veritat i és autèntica, és normal que els d'aquí tinguem alguna a veure amb el dimoni, amb el foc, amb els miracles, amb mirar el cel, amb lo religiós, el místic. Penso que aquí tenim una cosa que ens lliga amb això. També al llarg de la teva carrera, i segurament coincidint amb aquesta mirada i en el que ens fa diferents, tu has sigut una persona que no has tingut pèls a la llengua en ficar-te en opinions polítiques, en opinions socials, i tot i així et segueixen trucant de tot arreu, malgrat que aquestes opinions moltes vegades a altres llocs de la península no són igual de populars. Sí. Com es fa això? Perquè molta gent té molta por a expressar aquestes opinions per si després no em truquen de Madrid. Hosti, doncs no ho sé, no me n'entero gaire. Jo dic el que em sembla i no sé, no tinc la impressió... Bueno, la gent que m'ha trucat deu ser que no li importa, vull dir que no li he fet prou gaire mal el que he dit,
I si a la gent que els hi he fet gaire mal i no em truquen, tampoc me n'entero, perquè no em truquen, no? Llavors no me'n dono compte. Jo, de totes maneres, sóc molt conscient de que la meva posició, la meva situació, és un privilegi. Jo puc treballo amb els francesos, amb els espanyols, amb italians, amb catalans, amb una mica de tot. I, bueno, tinc aquesta sort, no? Però sóc un mal exemple. Sóc un mal exemple avui en dia, i més en el món que se'ns acosta, sembla que el posicionament serà penalitzat, però jo crec que això ens obliga a tots precisament a posicionar-nos, a no tenir por i a dir les coses amb la boca oberta com nosaltres pensem. Davant i darrere la càmera? Davant i darrere la càmera. Sí, és que davant la càmera, jo aquesta cosa, no sé, jo sempre he intentat que el personatge que està davant de la càmera s'assembli una mica amb el que està darrere. Em refereixo els que som presumptament mig artistes, estem en aquest món de l'art, el cinema, el teatre, no sé qual, estem obligats a preguntar-nos què expliquem. O sigui, una pel·lícula innocent, innòcua, inofensiva i transparent no té res d'innocent avui en dia. És nedar a favor del feixisme i del pensament únic. O sigui, ens hem de... No vull dir que totes les pel·lícules han de ser profundes, crítiques, sí, però la mirada sobre què expliquem és obligatòria, i més en una societat que tendeix al feixisme ara cada cop més, ens haurem de preguntar cada dia més com fem per rebentar tot això. El cine és una bona arma, llavors. El cine, sí, el cine té un poder. El cine té un poder. El que passa és que el cine està molt lligat al diner. El cine està molt lligat al diner, a la producció, als interessos i al mercat, amb la qual el marge de maniobra, el marge perquè existeixin creadors, directors, artistes que realment exerceixin la llibertat, doncs cada cop serà més difícil, com és més difícil exercir-la cada cop més en un món cada cop més fatxa. I per això li agrada combinar, no? En aquest sentit, produccions molt grans que poden arribar a estar nominades a l'Oscar, com l'Oriento del Fauno, amb aquesta, La Terra Negra, que possiblement no tindrà un èxit comercial com puguin tenir aquestes altres pel·lícules. Li agrada això, aquesta combinació de produccions? Bueno, jo no ho faig a passament, eh? Jo vaig ser el salt de mata. Tinc la sort de que em van proposant coses per aquí i per allà, i vaig dient que sí, dient que no. Hi ha pel·lis que es fan, després que es diu que sí, que no es fan, altres que es diu que no, que sí que es fan. És una mica un lío, depèn una mica de mi i una mica del context, però jo vaig dient que sí, intento dir-ho d'una manera intuïtiva, senzilla i normal. Si la primera vegada que he llegit el guió hi ha hagut alguna cosa que m'ha tocat, és un bon signe, i intento fiar-me d'aquesta primera intuïció, i és veritat que després, quan observo el que he tingut la sort de fer, veig que he treballat amb gent molt diferent i amb mirades i punts de vista, directores, bueno, sí, cinemes molt diferents, i no sé, encara no sé com ha passat, però ho vic com un privilegi. Estant al 2025, no podem deixar parlar un momentet de Sirat i de l'èxit que ja ha tingut en aquest cas a Cannes i que em sembla que pot arribar a tenir. Creu que aquesta serà la pel·lícula amb què potser el veurem aixecar premis en aquest país per fi? Aixecar premis, ja n'he aixecat de premis, però fa anys que no d'això... Dic en aquest país, perquè sembla que se li resisteix que aquí el premiïn com Déu mana. Jo, primer, Déu mana poc. Sí. I després, de veritat, que ja sé que igual costa de creure, però és que de veritat que no tinc cap retret, vull dir, no em sento maltractat o que els premis se'm resisteixen. No, jo entenc, això va com va, al final és normal, les pel·lícules tenen una repercussió en un mercat, en un país, en un altre país, en un del costat, i jo, o sigui, a veure, jo el que he vist, jo només faltaria que em queixés. Saps? Vull dir, jo estic d'acord amb que no em donin ni un premi mai més a la meva vida i continuar fent pel·lícules, que és el que a mi em salva la vida. Sí, hòstia, Sirat, Sirat també té una cosa que molesta, jo crec, també. Que molesta. Jo quan vaig llegir-me el guió, al mig guió passa un fet una mica determinant, al mig de què, vaig dir, hòstia, tio, en sèrio, de veritat, no m'ho crec. Vaja, això no pot ser, no? Però després continues veient i veus que això ho porta cap a un altre lloc, no sé, aquesta cosa d'afrontar o de voler afrontar o filmar el dolor de manera explícita, frontal, hòstia, jo ho trobo una mica obscè, una mica, no sé, immoral, en certa manera, però és veritat que és una pel·lícula que té una energia brutal, que té una cosa que fa una mica de por, perquè parla d'avui i parla d'aquest tren on estem anant tots, que sembla que va sense frens i que sembla que ningú aturarà en cap moment, i que tots tenim aquesta mena de percepció de que això no va bé, però ha de petar. Estem esperant el dia que passi, no? I clar, això
és un mirall doncs una mica dolorós pel públic i per tothom, no? I bé, això d'entrada ja és interessant, una pel·lícula. Va ser incòmode el rodatge tenint en compte les localitzacions i el tipus d'escenes que havíeu de fer? No, és curiós, perquè de fet jo m'ho vaig passar a bomba, em va encantar. Em va encantar perquè les localitzacions, o sigui, el desert, la calor, les tempestes de sorra, jo en el fons tot això em mola. Vull dir, això m'ajuda a entrar dins d'una ficció, que sóc un personatge que em dic Luis, que estic per allà, tot això m'ajuda i m'agrada. Sobretot que, a veure, nosaltres acabàvem de treballar i ens portaven en un cotxe a l'hotel, no? Vull dir, tampoc no estàvem vivint allà, no? I després això de travessar el dolor, de fer un pare que és com una muntanya de dolor passejant-se pel desert, hòstia, això era com una mena de repte i alhora va ser un viatge bonic, perquè de fet, bueno, saps? Vaig tenir la impressió que sense voler-ho forçar, sense voler-ho apretar, el teu cos a vegades té respostes que tu no t'imagines. Saps? I cuinar aquestes coses i acostar-se a això, preparar, alimentar aquesta disponibilitat del teu cos a plorar, saps? És una cosa que no és natural i, en canvi, a mi em va semblar que em venia d'una manera natural. De fet, jo vaig plorar molt, amb la pel·li vaig passar mitja pel·li plorant, però jo a l'hora que plorava estava disfrutant. És a dir, és curiós, m'ho vaig passar bé tocant aquesta part interior.